unes entitats que volen agrair-li a don Ramon la seva estància així. No oblidem que estem celebrant l'acció de gràcies dels quasi 10 anys que don Ramon ha estat servint-nos a nosaltres, a aquesta comunitat. Si pensem en despedides estem plens de tristor. Doncs pensem en que estem donant gràcies a Déu perquè ens ha fet conviure en una persona que s'ha fet de voler per tots nosaltres. Carta Jerusalem, carta Jerusalem, carta Jerusalem. Eres pueblo santo escogido por la gracia del Señor. Juntos caminamos en la fe a nuestro Dios. Carta Jerusalem, carta Jerusalem, carta Jerusalem. Eres tú la tierra que promete a los hombres el Señor. Eres la promesa de los siglos donde nace el Salvador. Carta Jerusalem, carta Jerusalem, carta Jerusalem. Vive ser confianza esperando que algún día sea mejor, pero tu esperanza se sostiene en el Cristo Redentor. Carta Jerusalem, carta Jerusalem, carta Jerusalem. Vives la alegría de la vida si contigo está el Señor. Sufre ser tu cuerpo y en tu alma el amor. Carta Jerusalem, carta Jerusalem, carta Jerusalem. Eres pueblo santo escogido por la gracia del Señor. Juntos caminamos en la fe que nos a nuestro Dios. Carta Jerusalem, carta Jerusalem, canta, canta Jerusalén, canta. Carta Jerusalem, carta Jerusalem, carta Jerusalem. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Que la gracia y la paz de Jesús el Señor esté con todos vosotros. En esta tarde recordamos las intenciones. Quisiera tener presente a todos los que he acompañado en el transcurso de esta vida, en la Santa Unción.
les intencions de la missa, qui les té les meues. De Tere Carbonell Castelló, Juan Hernández, Heredia y María Hernández Santiago, Juan Barruy Barruy y Carmen Navarro Barruy, Juan Cortés Sellés y María Cortés Sellés, Antonio Pico Linares, Nacimiento Santa María, Milagro Blanquer, y por todos aquellos difuntos por quien hoy ofrecemos este santo sacrificio. La comunidad parroquial de El Salvador de Cocentaina nos reunimos hoy como iglesia que celebra la fe para dar gracias a Dios por la vida y el ministerio sacerdotal de don Ramón. Durante casi 10 años ha vivido como párroco de esta comunidad. Un tiempo que a todos nos parece poco, pero que ha sido suficiente para que nos haya contagiado a todos con su ejemplo de apertura, acogida, entrega, de servicio y de humildad. Que la semilla sembrada crezca en nosotros, para que esta nuestra comunidad parroquial sea ejemplo de acogida. Su vocación es ante todo una llamada del Señor a la que don Ramón ha respondido en libertad generosamente. La misma libertad con la que asume la nueva tarea que ahora le encomienda la Iglesia y que le aleja de nosotros. Como un buen apóstol que es, no duda en dejarlo todo para servir al Señor y a su Iglesia en otra comunidad. Donde estamos seguros se entregará con la misma intensidad y generosidad, asumiendo con humildad las vicisitudes que puedan surgir, ya que su entrega y su vida consagrada las vive en constante comunión con la fe de Jesús, de quien se fía plenamente, y bajo el amparo de la Virgen de la Mare de Déu del Milagre, en cuyo corazón inmaculado busca siempre refugio. En esta Eucaristía pediremos por nuestro hasta hoy párroco don Ramón, por su vida consagrada y por la misión que la Iglesia le encomiende. Y bajo la atenta mirada de la Virgen del Milagro, haremos de nuestros sentimientos oración, para que siguiendo a Jesús pueda dar frutos abundantes a su Iglesia. Y antes de celebrar estos sagrados misterios, reconozcamos con humildad nuestros pecados. Yo confieso ante Dios Todopoderoso obra y omisión, por mi culpa, por mi gran. Dios Todopoderoso tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Señor, ten piedad, piedad de nosotros. Señor, ten piedad, piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor.
Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. In excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tua, Domine Deus, Re celestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. In excelsis Deo. Domini Filii unigenite Jesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipede precationem nostra. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. In excelsis Deo. Qui sedes ab destra Patris, miserere nobis, odiam tu solus santus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Jesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. In excelsis Deo. Oremos. Oh Dios, que has puesto la plenitud de la ley divina en el amor a ti y al prójimo, concédenos cumplir tus mandamientos para que merezcamos llegar a la vida eterna. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. La lectura del libro de la sabiduría, aunque fue escrita muchos siglos antes de Jesucristo, nos enseña cómo el escritor sagrado ya vislumbraba lo que le ocurriría a Jesús y describe lo que vio, Jesucristo en su pasión. Nos hace ver cómo los malvados persiguen al justo, les estorban los que viven en la luz y están dispuestos a eliminarlos. Sin duda alguna, nos hace recordar la pasión y muerte de Jesús. La segunda lectura, la carta de Santiago, nos enseña que el futuro de la justicia es el resultado de sembrar la paz y que todos somos llamados a ser portadores de la paz para el mundo. Y en el Evangelio escucharemos cómo Jesús
nos invita a ser los últimos servidores de los demás y nos exhorta a ello diciéndonos: ¿quién será el primero? Que sea el último y servidor de todos. Una invitación a que no pensemos que somos más importantes que los demás por tener más poder o mayor cargo de importancia. Escuchemos con atención. Lectura del libro de la sabiduría. Se decían los impíos: acechemos al justo que nos resulta fastidioso. Se opone a nuestro modo de actuar, nos reprocha las faltas contra la ley y nos reprende contra la educación recibida. Veamos si es verdad lo que dice, comprobando cómo es su muerte. Si el justo es hijo de Dios, Él lo auxiliará y lo librará de las manos de sus enemigos. Lo someteremos a ultrajes y torturas para conocer su temple y comprobar su resistencia. Lo condenaremos a muerte ignominiosa, pues, según dice, Dios lo salvará. Palabra de Dios. El Señor ha estado grande con nosotros y estamos alegres. El Señor ha estado grande con nosotros y estamos alegres. Cuando el Señor cambió la suerte de Sihón, nos parecía soñar, la boca se nos llenaba de risas, la lengua de cantares. El Señor ha estado grande con nosotros y estamos alegres. Hasta los gentiles decían: el Señor ha estado grande con ellos. El Señor ha estado grande con nosotros y estamos alegres. El Señor ha estado grande con nosotros y estamos alegres. Que el Señor cambie nuestra suerte como los torrentes del Negev. Los que sembraban con lágrimas cosechan entre cantares. El Señor ha estado grande con nosotros y estamos alegres. Al ir iban llorando, llevando la semilla. Al volver, vuelve cantando, trayendo sus gavillas. El Señor ha estado grande con nosotros y estamos Lectura de la carta del apóstol Santiago. Queridos hermanos, donde hay envidia y rivalidad, hay turbulencia y todo tipo de malas acciones. En cambio, la sabiduría que viene de lo alto es, en primer lugar, intachable y además es apacible, comprensiva, conciliadora, llena de misericordia y buenos frutos, imparcial y sincera. El fruto de la justicia se siembra en la paz, para quienes trabajan por la paz. ¿De dónde proceden los conflictos y las luchas que se dan entre vosotros?
¿No es precisamente de esos deseos de placer que pugnan dentro de vosotros? Ambicionáis y no tenéis, asesináis y envidiáis y no podéis conseguir nada. Lucháis y os hacéis la guerra y no obtenéis porque no pedís. Pedís y no recibís porque pedís mal, con la intención de satisfacer vuestras pasiones. Palabra de Dios. El Señor esté con vosotros y con tu espíritu. Lectura del Santo Evangelio según San Marcos. Gloria a ti, Señor. En aquel tiempo, Jesús y sus discípulos se marcharon de la montaña y atravesaron Galilea. No quería que nadie se enterase porque iba instruyendo a sus discípulos. Les decía: el Hijo del Hombre va a ser entregado en manos de los hombres y lo matarán. Y después de muerto, a los 3 días, resucitará. Pero no entendían aquello y les daba miedo preguntarle. Llegaron a Cafarnaún y una vez en casa les preguntó: ¿de qué discutíais por el camino? Ellos no contestaron, pues por el camino habían ido discutiendo quién era el más importante. Jesús se sentó, llamó a los 12 y les dijo: quien quiera ser el primero, que sea el último de todos y el servidor de todos. Y acercando a un niño, lo puso en medio de ellos, lo abrazó y les dijo: el que acoge a un niño como este en mi nombre, me acoge a mí. Y el que me acoge a mí, no me acoge a mí, sino al que me ha enviado. Palabra del Señor. Molt apreciat don Vicente Llorca, don Vicente Cerda Bañó, don Javier, molt apreciada senyora alcaldessa i corporació municipal, molt agraït de que hàgiu vengut tots, Briet, hermanes trinitàries, un saludo muy cordial a los que escuchan la celebración de la Eucaristía, a las hermanas clarisas, a aquellos que pues también están en casa, enfermos, impedidos, algunos que tienen exámenes, oposiciones y también están escuchando la celebración por la radio. Apreciados niños, y una salud especial a Juanito, que pensad que los más inocentes son los que más valoran. Juanito sempre li agrada la missa en orgue, és a dir, li agrada la qualitat, li agrada que cantem bé i sobretot
és com hem llegit l'Evangeli, com un xiquet. És el que tenim que acollir. I vostès diuen, aquest xiquet que porta roget, a qui li sembla? Doncs quan jo era xicotet era igual. A que sí, Xavi? És el meu nebodet, en ve un altre, no? Vosaltres penseu, i de la meva germana este matí, dic, estic un poquet aixina, preocupat, perquè fa 10 anys estava la mare i el pare, aunque els tenim encara en casa, però el Senyor ens fica persones que no substituïssin, però que ens fan treure el millor que tenim. Gràcies també a les meves ties, germanes de ma mare, alguna ja no està, la tia Angelita, però bueno, els júniors, i tot el poble de Cocentaina, no n'hi ha així parròquies, n'hi ha una comunitat cristiana. Joan m'ha dit antes de començar, diu, don Ramon, així tens una granja. I era veritat, la sacristia pareixia un rembombori, a veure com ixen tots, no? I sobretot els xiquets. Avui, Paula, toca fer sermó de caramelet. I això vol dir curtet, perquè fa molta calor, sou molts els que estem ací. Jo vos diria una cosa molt bonica. Avui l'Evangeli ens ha dit algo molt important. I és que no podem tornar el mal per el mal. Vostès m'han vist, i no sóc així soles, sóc un pobre home. Les meves germanes, la meva germana la major Josefa, jo aquests dies li dia, bona persona jo, que t'ho conten a tu. Quan jo era xicotet, em pixava en el llit. I li dia, Josefa, em canvies el llit? Em canvies el puesto? I la meva germana me'l canviava. Qui és més bo, la meva germana o jo? La meva germana. Una prova de que jo sóc un dimoni. La veritat, ho soc. I tinc el geni també, que no li parlo a la meva Mari Carmen, que és la meva fillola, i va dependre anar en bicicleta a carxós del seu germà. És dir, sóc un pobre home com tots. Però miren, he après algo molt important llegint sempre l'Evangeli. I és no dir mai que no. Ser com hem après, intentar ser més bons que el pa. La bondat ens té que superar en tot. No tornem el mal per mal. I vos heu dit avui a la comunitat cristiana que sempre venç el bé. Ja podem en este món, ens diuen, no tingueu rivalitats entre uns i altres. No feu la guerra. Vostès què m'han vist que ha fet jo així? I no tinc abuela, però és la veritat. Vam sacrificar, i ho sap Molina, el diumenge de Rams per a que tots tinguérem un diumenge de Rams. La parròquia estava oposada a que no es fera fora d'ací, només que ací, i en Santa Maria se volien la nit del gall. I vam dir que no. Em va costar moltíssim. He buscat sempre la unitat. Van sacrificar el divendres sant el Via Crucis que eixia d'ací, perquè isquera Nazareno i es fera en conjunt. Vostès què han després de mi? Si em volen de veritat, siguem bons. Algú me pot dir, don Ramon, ja que ser roïn. Tens raó humanament. Però mireu, no seria don Ramon, seria un altre. Jo vull que sigueu fills de Cocentaina. I si algo teniu, sigueu com un servidor un poquet, que vos prenen el pèl. Hasta avui la boda que ha vingut, vos conte perquè és anecdòtic, però volien casar-se perquè don Ramon es tenia que casar. Diu, padre, però no tenemos traje. Dic, home, jo dic, d'on trago un traje de boda? I em diu, no passa res, en 40 euros tengo uno. Pues don Ramon, 40 euros. Y después digo, ¿y los anillos? Digo, no tenemos. Carmina, vaig cridar. Ves a Maimi, encara es dec, no sé el que m'hauran costat. Soc aixina. Però jo pense, veig així l'alcalde que li agarra risa, a Briet, quantes voltes han tingut que fer coses d'aixes? Quantes voltes
Jo el dia fa un momentet m'heu robat el cor, és veritat. Per tant, jo he després més de vostès que vostès de mi. I ho dic per l'Evangeli. Intentem fer-ho tot bo. El mal ja s'escampa. Els corruptes, què? Si ell mateixa se'ls va menjar-se-ho tot, no passa res. Tenim que fer-ho bo. I els xiquets només entenen una cosa, a que sí? Don Ramon, què té en la sacristia? Què tinc? Xutxes. Què té que tindre un retor en la sacristia? Dolcets, coses dolcetes. Xutxes. Coses bones, a que sí, Isaac? I voler-vos molt. A veure, que Vicente i Víctor no vos volen? Els dos sacristans. Que don Javier no vos ha volgut? Que don Vicente, el retor major, no vos ha volgut? Quan ha tingut que fer la missa ell també? Mireu, jo encara no havia nascut, don Vicent va estar així. Sabeu què va fer així en Cocentaina? Es dia la cruzada de la bondat. Què tenim que fer així? La creuada de la bondat. Ser més bons que el pa. Els cristians ens tenim que distingir per ser bons. I per tant, que l'Evangeli que avui hem escoltat ajude a la comunitat parroquial del Salvador de Cocentaina i a tota Cocentaina a fer fàcil les coses. La vida ja és prou complicada. I que l'Evangeli ens ajude i que cadascú respecte el ritme de cadascú. Vostès m'han vist a mi un servidor que quan ha vingut un bateig he ficat algun problema. Quan han tingut que comulgar dissabte o diumenge he posat algun problema. M'ho ha inventat jo? No. El papa diu que facilitem les coses. Una altra cosa és parlar de doctrina. Vostès m'han sentit parlar en contra de doctrina? O de moral? En contra de la moral? No. Jo sóc en això més carca. Vostès en saben, m'ho coneixen. Soc de Bocairent, en Bocairent hi ha molts carlistes. Dios, pàtria i rei. O no? Doncs és el que tenim. L'Ajuntament es riu. Cabotón, sóc un rato. Van regalar un llibre que es diu Camarada Don Camilo. Pues m'alegre, veritat, perquè per lo menos la figura Isa és bona, aunque tinga gènit, no? Per tant, no vull allargar-me més, els xiquets estan recordant-me que estic fent-ho llarg i anem ara a fer el credo. Creem en el que creu la Iglesia, en Déu que és Pare, en el seu Fill que s'ha encarnat i en l'Esperit Sant que dona vida. Miren, els retors també es confessem. I avui he pogut jo confessar. M'han ficat una penitència que la dic perquè es pot servir a molts. Diu, quan senques pena, quan n'hi hagi alguna que no, digues glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. En este món només que hem de donar de glòria a Déu. El nostre pas per este món és donar-li glòria a Déu. Fem, germans i germanes, un moment de silenci i oració. Puestos de pie, profesemos nuestra fe. Creo, Señor, yo creo. Creo, Señor, yo creo. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo, Señor, yo creo. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Creo, Señor, yo creo.
Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos y la vida eterna. Invoquemos a Dios nuestro Padre y presentémosles las necesidades de toda la humanidad. Oremos diciendo: Padre, escúchanos. Te pedimos por el Papa Francisco, por nuestro arzobispo Antonio. Especialmente hoy pedimos por don Ramón, por los sacerdotes, las religiosas y los religiosos, y por todos los miembros de la Iglesia, para que manifestemos el rostro misericordioso de Dios en nuestras vidas. Roguemos al Señor. Por todos los gobernantes, para que con sus acciones hagan posible una vida más digna de las personas más necesitadas. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por cuantas personas sufren necesidades básicas, especialmente por las desesperanzadas, para que encuentren en nosotros apoyo y consuelo. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por todos los profesores y maestros, y por todos los que trabajan como educadores. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por nuestros difuntos, especialmente hoy por Juan Cortés Sellés, María Cortés Sellés, Antonio Picó Linares y Nacimiento Santa María, Tere Carboné Castelló, Juan Hernández Heredia, María Hernández Santiago, Juan Barruy Barruy, Carmen Navarro Barruy, Milagro Blanquer, para que el Señor, en su misericordia, les permita vivir eternamente en su presencia. Roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Por todos nosotros, para que seamos personas de puertas abiertas y todo hermano que nos necesite viva con nosotros una experiencia de esperanza, de respeto y de amor. Roguemos al Señor. Te rogamos. Acoge, Señor, la oración de este pueblo que en ti confía, por Jesucristo nuestro Señor. Podéis sentaros. Gloria del Padre, transfigurada, aposentaina, voz dels fidels, quan tot acabe, vulgueu portar-nos a contemplar-vos a dalt del cel. Salveu-nos, Salvador, som fruit del vostre amor. Salveu-nos, Salvador, som fruit del vostre amor. Està el Senyor a dalt de la muntanya, deixeu al des cobert raig d'esplendor. El Pare, el vostre càntic desentranya, en és de gloriós el món d'amor. Gloria del Pare, transfigurada, aposentaina, voz
Gloria del Padre, gloria del Padre, transfigurada a Cosertaina, os del Silenç. Quan tot acabe, vulgueu portar-nos a contemplar-vos a dalt del cel. Salveu-nos, Salvador, som fruit del vostre amor. Salveu-nos, Salvador, som fruit del vostre amor. Orad, hermanos, para que llevando al altar los gozos y fatigas de cada día nos dispongamos a ofrecer el sacrificio agradable a Dios Padre Todopoderoso. El Señor reciba de tus manos este sacrificio, alabanza y gloria de su nombre, para nuestro bien y el de toda su santa Iglesia. Recibe, Señor, en tu bondad las ofrendas de tu pueblo, para que cuanto creemos por la fe, lo alcancemos por el sacramento celestial. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con vosotros. Levantemos el corazón. Demos gracias al Señor nuestro Dios. En verdad es justo y necesario, es nuestro deber y salvación. Darte gracias, Padre Santo, siempre y en todo lugar, por Jesucristo, tu Hijo amado, por el que es tu palabra hiciste todas las cosas. Tú nos lo enviaste para que, hecho hombre por obra del Espíritu Santo, y nacido de María la Virgen, fuera nuestro Salvador y Redentor. Él, en cumplimiento de tu voluntad, para destruir la muerte y manifestar la resurrección, extendió sus brazos en la cruz y así adquirió para ti un pueblo santo. Por eso con los ángeles y santos proclamamos tu gloria diciendo con humilde fe: Santo, Santo, Santo es el Señor, Dios del universo, llenos está del cielo y la tierra de tu gloria. Hosana, Hosana en el cielo, bendito el que viene en el nombre del Señor. Hosana, Hosana en el cielo. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que sean para nosotros cuerpo y sangre
de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión voluntariamente aceptada, tomó pan. Dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz y dándote gracias de nuevo lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Anunciamos tu muerte. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue en la unidad a cuantos participamos del cuerpo y sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra y con el Papa Francisco, con nuestro obispo Antonio y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Acuérdate también de nuestros hermanos que durmieron en la esperanza de la resurrección y de todos los que han muerto en tu misericordia. Admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, y así con María, la Virgen Madre de Dios, su esposo San José, los apóstoles y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Por Cristo, con Él y en Él, a ti Dios Padre Omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Llenos de alegría, porque en verdad somos hijos de Dios, cantemos con fe. Padre nostre que esteu en el cel, siga santificat el vostre nom, vinga a nosaltres el vostre regne, faça la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes,
com nosaltres perdonem. No permeteu que nosaltres caiguem en tentació. Lliureu-nos de qualsevol mal. No permeteu que nosaltres caiguem en tentació. Lliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre, libres de pecado y protegidos de toda adversidad, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino mira la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos, la paz del Señor esté siempre con vosotros. En Cristo, démonos fraternalmente la paz. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, danos la paz, danos la paz. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cordero de Dios, que quitas el mundo. Por Dios. Señor Jesús, Déu, i amb l'Esperit, feu-nos per la comunió del cos i la sang de Crist, de totes les nostres culpes i de tot mal. Concediu-nos complir sempre els vostres manaments i no permetiu que mai ens separe de vos. Qui pugui guiar-se a fer-ho en estos moments. Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Dichosos los invitados a la mesa del Señor. Oh Señor. Señor.
en mi morada, más de una sola palabra, más de una sola palabra, en mi alma quedará sana, quedará sana. Para la distribución de la Sagrada Comunión, 2 irán a la parte, al carrer, 1 a la capilla de la Comunión y 2 así en el pasillo central. No participen en el carrer, 2, en la capilla de la Comunión 1 y así daban 2. Espereu-se. Al carrer. Vostè al carrer. Allà a la part de carrer. Sé fiel a la verdad, sigue a tu corazón, no te dejes llevar, busca tu vida razón. Siente la alegría de vivir, según la voz de tu alma, no dejes de pensar, es Dios el que te habla. Hoy no hay sinceridad, busco mi propio yo, sigo siempre mi verdad, es la mía, no de Dios. Quiero de la verdad, está el Evangelio de dolor, amar será mi deseo, perder mi identidad.
tu alma y lo que es de pecar, que es Dios el que habla, mas no cambie tu voz por tus palabras. Quiero de la verdad, de darme a los demás, amar será mi sueño y perder mi vida y ser de ellos. Siente la alegría de vivir según la voz de Eva y no de dejar que es Dios que te habla tu voz por tus palabras. Quiero perder la verdad, está en el Evangelio y he de dar a los demás. Será bello perder mi verdad. Es bello. Cerca de ti, Señor, yo quiero estar. Quiero gozar. Llena mi pobre ser, limpia mi corazón, haz de en la aflicción. Mi pobre corazón, inquieto está por esta vida voy buscando más. Mas solo Señor, hazme puedes dar cerca de ti, Señor. Yo quiero dar pasos inciertos doy, eso se va. Si contigo te voy a himnos de gratitud, alegre cantaré y fiel a ti, Señor, alma de Cristo, santificame, cuerpo de Cristo, sálvame, sangre de Cristo, costado de Cristo, lávame.
de Cristo, pórtame, oh bueno, óyeme y de tus llagas, escóndeme, no permitas que me aparte de ti. De los siglos, amén. Oremos. Señor, apoya con tu ayuda continua a los que alimentas con tus sacramentos, para que conserven fruto en los sacramentos y en la vida diaria. Por Jesucristo, Señor. Amén. I apreciat, m'ha tocat a mi ser el portaveu no sols de la comunitat parroquial del Salvador, sinó de tot. I al final d'esta missa d'acció de gràcies contra nosaltres i pel seu ministeri sacerdotal. I just en aquest precís moment tenim que acceptar la situació d'arts. Fent ús del diccionari de la Reial Acadèmia Espanyola de la Llengua, se defineix aquesta com el fet de fer o dir alguna cosa d'afecte o cortesia per a separar-se d'algú. Crec que en aquesta ocasió no és una de cortesia, sinó és l'ocasió de manifestar un sincer i profundament d'agraïment. M'han acudit a la memòria algunes frases i crec que la que va deixar escrita el poeta, todo pasa, queda, pero lo nuestro es paz, cobla perfectament a la vida d'un rector, que lo seu és passar d'un lloc a un altre, amb les maletes preparades, la seva opció ha sigut la de Déu, al nostre Déu, i als homes, a nosaltres. 10 anys han passat des que va arribar a Aina, i ara li toca marxar. Està clar que en aquesta vida terrenal tot comença i tot acaba. La nostra està feta de començaments, molts al llarg, i avui és un d'eixos finals, però demà té un començament. La comunitat parroquial ha volgut fer-li aquest detall per a que quan el veja recorde que a Cocentaina té un amics en la seva que no van a oblidar-lo.
ja vos l'explicaré. Així mateix, Ramon trae un regal. La casulla que avui vestix és el regal que mos fa la parròquia. Aunque és més gran, el regal que mos fa, estos quasi 10 anys, que ha sigut director del Raval. En nom de tota la comunitat, gràcies. Li propose en nom de tots que no volem que ens nostàlgia. Es recorde amb igual que nosaltres recordarem a vostè. Un cor gran en el que cap el passat, el present, el futur i mai som. Sempre s'ha considerat el comiat com està, i és perquè el mirem des de l'angle del que havem de fer-ho des del que havem guanyat. I nosaltres havem un amic que es queda amb nosaltres. Quasi a diari, quotidiana, davant les necessitats, ens aprofitem amics, obrers, mecànics, ners, metges. Ara podem aprofitar l'amic rector, que ens ajudarà incondicionalment en la nostra actualitat. Com a pluja tenuada, ha anat rebrell de tal forma que les empremtes queden marcades i ben marcades quan més moll estan. Així a vostè, amb silenci, amb tenacitat, amb humilitat, amb eixa paciència. Diu aquesta altra frase: es mejor pastor de ovejas el que va trayéndolas que el que va empujando. Allí a Banyeres i on seré, no oblide que en aquell té amics que el volen i el rebrà amb oberts. Per tot quan bo i bé la nostra parròquia, en la nostra ciutat i poble, especial per cada una de les nostres, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Salvador el beneïsca i seguisca augmentant-li la fe per a que continuï sent llum allà. A continuació, la cofradia de l'ex-homo també vol fer-li un detall a don Ramon. Bona vesprada.
els pobles que en tots un rellotge, sempre, o dos, és que hagin fet falta, però de veritat, però és el seu secret que està ahí darrere, no? Lecció, us agrairé. Els més xicotetes són els que més gran cor tenen, i això és molt d'agrair. Això, moltíssimes gràcies i sempre estros. És que em ve gran. Ja el durem. Pau és el teu. Don Ramon, selecció, donar gràcies per aquests 10 anys que ha estat amb nosaltres sent un gran retorn, un i millor amic. Moltes gràcies. L'Ajuntament també vol paraules. Per a Cocentaina ha sigut la terra i sentim que te'n vas com agrada fruit altres cors. Gràcies per tot, Ramon, setembre 2018. Jo crec que tota la comunitat parroquial està d'acord en que don Ramon és la sal de la terra de Cocentaina. I aquestes paraules que va dir Jesús als discípuls tenen un significat molt especial. És aquest al·licient a sabor. I don Ramon, per a aquesta parròquia i per a molta gent d'aquest poble, ha sigut aquest sabor. No ha sigut un retorn soles per a tu, aquesta frontera no existeix mai. Ha sigut un retorn en totes les tradicions. Sempre oberta han demanat. Entonces, el poble de Cocentaina també ret aquest homenatge. I és de veres que n'hi ha certa amargura en què mos deixen, en què no eixes mans i eixe cor sempre obert que ha tingut Ramon i que estic segura que tindrà Javi. Per a nosaltres, com el grano de trigo que muere Sabanyeres a fruit. Així que espero que el Senyor t'acompanyi. El teu poble sempre el tindràs, perquè per a Cocentaina eres un socarrat més, i el donem les gràcies per tot, per el teu poble i per la teva. Molt el regal. A don Miguel també gràcies per compartir amb don Miguel, que en cel descanse, el retorn que va ser tants anys de Santa Maria, pues un mateix signe per a escriure, i que el castell, memòries que tinc que escriure a partir d'ara de Cocentaina. Els meus anys. Voldria dedicar-ho Feliz Años 20, però no ha arribat. M'he quedat de sala. Sí, dona, sí. Moltes gràcies, de veritat.
Els membres de Vilurjona també volen saludar. Gracias. La Asociación de la Soporte de Personas amb Diversitat Funcional se suma a la comunidad parroquial en el agradecimiento. Deseamos que le vaya todo muy bien. Nueva etapa de vida en Bañeres. Agradecemos todo el cariño, toda la ayuda que nos ha dado, pidiéndonos todo lo que le hemos pedido a pesar de las dificultades. Han cedido, no nos podemos nunca de usted y estamos aquí en su despedida para corresponderle como se merece. Y aunque esté en otro lugar, contamos con usted para que venga con nosotros cuando pueda, porque le consideramos un componente más de nuestra asociación. Como también le prometemos ir a Bañeres para alguna misa con usted. Gracias. Siga adelante, mostrando y enseñando actos y su mensaje a los que le rodean. Ramón. Bueno, y ahora Betsy le cantará una canción de gratificación. Preocupado por tu pueblo, que no deja de pecar, cuántas misas celebradas en el bendito altar, cuántos niños cuántos matrimonios ya, cuántos has reconciliado con Jesús al confesar. Cristo te conforta, Él te llena de su amor, pastoreas a este pueblo y lo llevas a Dios. El padre Fernando, l'antic guardián del convent, no ha pogut estar, però dirigeix unes paraules. Estimat don Ramon Pau i Ben, davant la impossibilitat d'acompanyar-te personalment en el dia de la teua despedida com a párroco, vull unir-me amb tota la parròquia del Salvador
per tantes coses que hem viscut junts. Gràcies per l'acollida que he tingut sempre en la parròquia del Raval. Gràcies per l'amistat i cercania que sempre he trobat en tu. Podria continuar donant gràcies per moltes més coses, però acabaré dient gràcies per haver-me fet sentir un més. El Senyor et pagui tot el bé que has fet i hem pogut veure i disfrutar. En paraules de Sant Francesc, done gràcies a Déu pel do dels germans. Gràcies per tu. L'altra paraula és l'esperança. Demà prendrà possessió de la parròquia Don Javier i tu la setmana que ve ho faràs en Banyeres. Li demani al Senyor que a tu i a Don Javier vos doni la gràcia i la força per a viure amb fidelitat el ministeri que vos encomana l'obediència de les vostres parròquies. En lo personal vos desitge que sigueu feliços. En el vostre ministeri vos desitge èxit en la missió evangelitzadora. Sant Francesc, días abans de morir, va dir als seus germans: comencemos, hermanos, porque hasta ahora poco o nada hemos hecho. Estas paraules també me les repetís per a mi en esta nova etapa. Ens inviten a viure amb l'esperança lo que Déu vol de nosaltres. En estos moments no cap la tristor, però sí l'emoció i el sentiment de tantes persones i fets que en la nostra Cocentaina queden i també en el nostre cor. Avui, des de la distància, puc donar-ne fe. No cal dir-te a tu ni a Don Javier que dins de les meves possibilitats quede a la vostra disposició de la parròquia. Que el Senyor vos beneïsca i vos guarde. Un fort abraç fratern. Fray Fernando Fuertes Garrigós.
s'han casat, altres que esteu a punt, i és una gran alegria. Donar les gràcies també a totes les comunitats neocatecumenals. Jo no soc Quico, jo soc Ramon. No ho dic perquè va passar així. Don José Soler, que avui recordo amb gran carinyo, estava amb la mare de la primera que vaig vindre i estava don Jesús aquí al meu costat. Estàvem allí resant i sé que dirà: Jesús, és Quico? Fa, no, és Ramon. Pues bueno, és el Ramon, no ho vull com soc, jo us vull com soc. Pense que tampoc mai us he tancat les portes de la Iglesia. Vos he sentit com soc. Vosaltres sempre vos dic que en l'altar major sol és el nostre Senyor. I amor de amo, àvia en cistella. El que necessiteu, les comunitats i tota la parròquia, jo ho direu al Senyor Retor, i si ell m'ho mana, jo ho faré. Agraïm també a totes les cofradies, a la del Carmen i a la dels Dolors. Dos cofradies de parròquia xicoteta, però que són capaços de fer tanta festa i integrar. Gràcies a grups de matrimonis. Hi ha després coses bones. Entre elles, el que era el cardenal Mendoza, que no sap el que era. He disfrutat moltíssim, des dels més majors als més joves. Jo, de veritat, estic contentíssim. I donar gràcies a tots els xiquets de catecisme, als seus pares, als que heu confiat en la parròquia. Jo estic ben content de tindre una granja. Joan. Però sóc una granja no domèstica, sinó lliure. Lliure per a veure al Senyor. Segur que he disfrutat jo moltíssim. Fran, les voltes que vau confessar. Se'n recordeu quan es vau confessar les primeres voltes? Quan vau vindre amb la comunió. Mai olvidaré Paraíso. Hay quien ama la riqueza y vestirse como un rey. Hay quien no quiere hacer nada. Yo prefiero el paraíso. ¿Y sabeu què és el paraíso? El cel. ¿Tú sabes, Bruno, dónde está el abuelo Pepito? En el cel. Jo preferisc el cel. Això és una cosa molt important. No, perquè està Jesús allí, i estan tots els sants. N'hi ha festes tots els dies, no són els diumenges. Totes les dies, a tota hora. Agraïm al Senyor que en aquest temps hagi beneït aquesta parròquia amb vocacions. I vull agrair especialment que hagi cridat amb força a dos xiques de les comunitats, a Anna i Mari Carmen, i que estiguen d'agostines en Sotillo de la Grava. Agraïsc a Déu que hagi cridat a la vocació a Manel, però li demano al Senyor que el faci fort i que el faci perseverar. Dono gràcies a Déu perquè en aquests moments també Marcos té aquesta inquietud per la vida consagrada i si Déu vol perseverarà en sí. Estic contentíssim per això i soc testic i només que puc donar-li gràcies. I dono gràcies a Déu per totes les parelles que he casat, per totes, per aquelles que he vist tan felices. Jo vaig vindre així, no sé si serà Raquel per ahí, el primer vaig estar any i mig o dos sense casar a ningú. Sense casar a ningú, em porta 14. I estic contentíssim d'haver acompanyat. I després, vostès saben, i don Javier li posa el llistó alt. Vostès saben el que millor mig, no? Els enterros. Pues de veritat que ho visc, perquè vaig tindre un vicari de Bocairent, que és don Enrique Gómez Duran, que ho feia, records de mare se'n recorda don Enrique. El nom que no s'ho treia de les mans, però volia la gent d'una manera preciosa. Jo he intentat sempre visitar
estos últims mesos últim més complicat. Però estic de veritat ben agraït a la Pia Unió. Dic que dono gràcies a la Pia Unió des que vaig vindre, estan Gil i Pepa, després Xispa i Sofia, Ricardo i Mariluz, i ara pues Cristian i Reis. Dic que dono gràcies també a tots aquells que han sigut presidents i han conegut per distintes raons i que m'han parlat de la Mare de Déu, de l'acte notarial, de 1000 coses. Ells de tots hi ha moltes coses anècdotes que guarden. Però dir, un d'ells em va dir, don Ramon, vostè no és un retor especialista, és com un metge de capçalera. Doncs m'va agradar aquesta imatge. Jo de veritat no sé de res. L'únic que sé diagnosticar és un pobre constipat. Però bueno, el nostre Senyor s'ha servit d'això, però m'ha agradat moltíssima aquesta imatge i on estiga no vull pujar. Vull ser i seguir sent un metge de capçalera. Me dirà la senyora alcaldessa i també Joan que no sigui un retorn sols del Raval. Cocentaina m'ha fet retorn de tota Cocentaina. Des del carrer Fort, quan dic de Santa Maria quasi arribem a pel cotxe. És de veritat. I això és molt d'agrair. La plaça dels Apòstols no digan, pobre Severino. Vaig fer un dia el soler. Unes sardines que no l'he vist mai tan bones. I Severino, el germà de Pepe, el cunyat de Pura, vam anar a Franchi, ens van passar bomba. Però són coses que han passat i donar gràcies perquè últimament la Pia Unió em va poder concedir, i ho agraeix de tot cor, poder despedir-me no de la Pia Unió ni de les monges, sinó de la Mare de Déu. Em van pujar allí, jo estava emocionat i em van dir res a una Ave Maria. Igual que vos han dit coses boniques així, ells es va morir, estava molt afectat, i vaig poder plorar a gust, on ningú em veu, compartir les llàgrimes de la Mare de Déu per el poble que estimem. Agrair també a tota la Junta de Cofradies. Ha sigut molt important la tasca que han fet durant aquests 2 anys. Els padres franciscans. Mai m'imaginaria tindre un franciscà en la meva vida. Jo sempre, els franciscans es veien com figurites del Belén. I clar, que com me s'emportaran els monesillos al Penyó d'Ifat, això va ser molt bonic. Després, el padre Fernando, només que li den gratitud, s'ha portat en mi com un germà i sempre on estiga, si et demana la vida, me la donaré, perquè ha sigut l'home que ha tingut confiança en mi. Però també és cert que els xicons heu pogut disfrutar d'ell. Sempre som exigents i podríem fer més, però també tenim que acceptar les circumstàncies que a cadascú ens ha tocat viure. Donar les gràcies als franciscans i a tot el col·legi de franciscans. L'himne que vam començar a ser a Salvador, aquí no. La veritat. Jo és que aquí no. 2 dies és festa. Que hi ha un aniversari, que toqueu perquè és 25, els xicons, els juniors, heu sumat, cadascú tenint la seva, i només que vos puc agrair tot el que heu fet. I qui no? Fill, no hem perdut. No. El nostre Senyor pareixia un fracàs. Però la creu vingut té amor més gran que el que dona la vida. La nostra Senyora va Santa Creu. Agraïm, ja que estàs ahí, a tota la Junta de la Federació de Junta de Festes. Gràcies per tot el que va dir el dia de Sant Hipòlit. Jo no he sabut més que
uno que pasaba por ahí y es el que fe lo que sabe. Lo que va dir aquell dia d'exaltació dels càrrecs és tot de Cocentaina, els dons dels carrers, de les muntanyes, el pla, la font, això no és del meu poble. Jo no va respirar, vau respirar vosaltres. Lo únic que ficant-ho com una paella, pues fa bona oloreta, però res més. Jo mèrit no en tinc cap. I agraïm també a tots els que estan en el cel. Jo no vull, que jo penso que no he vingut així a fer amics. Jo he vingut a ser retorn. I ha acabat aquesta etapa, el retorn s'ha acabat i n'hi ha un altre. I això és molt important. Jo vull que això ho respetarem tots. Si algú vol algo, jo ho dic a don Javier, i don Javier, si ell discernís que és bo, ell decidirà. Per això us demane que respectem aquests temps. I des d'ací agraïm-nos a tots els que estan en el cel. Em venen al cap moltíssims. Toni Roig, Pepito, moltíssims, que ara, si es nomenen, doncs li costa. Però penseu que ells són els que més us ajuden. Us ajuden de veritat. I res més, no sé si em deixa algú, però per mi tots són importants. I per últim, agrair-li al retorn de Santa Maria que he tingut que compartir aquesta tasca pastoral. A don Vicent, que ja no està, i don Eduardo, que té les seves obligacions. Es de ser bien nacido, ser agradecido. Sempre en gratitud. I gràcies per tot el que puc compartir en ells. I sense res més, jo vull que la bendició trobeu la mà i les trinàries. El meu nebot va de trinitari. Sap? Mireu-lo. Alça. Ja. Va de trinitari. Ojalà fora trinitari. Per tant, moltíssimes gràcies. Veig que tinc una bufa. No sé on estic. Perdoneu perquè estic manejant. ¿De el Señor esté con vosotros. La bendición de Dios Todopoderoso, que es Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros y os acompañe siempre. Bendigamos al Señor.
La bendición de Dios Todopoderoso, que es Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre nosotros